Hola, molt bon dia a tots i a totes. Soc el Marc Ayala, el regidor de Cultura de l'Ajuntament de Valls, i bé, des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. I he pensat que podia ser una bona oportunitat per explicar-vos una història que crec que té una mica a veure amb el que estem vivint aquests dies, que també té a veure amb la devoció de la nostra ciutat, que estem veient aquests dies també al carrer d'una manera especial i amb una celebració que viurem d'aquí no massa temps. I us explicaré doncs els orígens de la imatge de la Mare de Déu de la Candela. S'explica que la devoció per la Mare de Déu de la Candela es remunta al segle XIV, una època de secades, terratrèmols i malalties, entre elles la temuda pesta negra de l'any 1348, una malaltia que era sinònim de terror, de misèria, de dolor i finalment de mort. Davant d'ella, els veïns de la població van recórrer a tota mena de pregàries, processons i penitències públiques per salvar la pell i evitar la malaltia i la mort. Un dia va arribar la notícia que un pobre moribund havia notat una certa millora després d'haver-se encomanat a una imatge de la Mare de Déu que hi havia a l'antiga església de Sant Joan Baptista. Ràpidament la notícia es va escampar per totes les cases i la devoció per aquella imatge va créixer espectacularment. S'explica que degut als precs que els devots li feren, la malaltia va marxar i en agraïment per aquesta intercessió miraculosa, els vallencs i vallenques van prometre que davant seu cremaria dia i nit una senzilla candela. De tot allò, avui en queda una devoció que fa que la ciutat s'aboqui cada 2 de febrer a participar en una processó en honor a la seva imatge i que tots els anys acabats en la ciutat li dediqui unes majestuoses festes. Però això ja és tota una altra història. Molt bon Sant Jordi i fins la propera. Hola, bona tarda a tothom. Soc la Maria Santiago de Camins Quilòmetre Zero, un projecte turístic que fem visites guiades per Valls, altres pobles, expliquem patrimoni, història, i l'Institut d'Estudis Vallencs, l'IEF, ens ha convidat a participar en aquesta jornada marató de llegendes i contalles, especial per Sant Jordi confinats, així que, si us sembla, jo us explicaré la contalla de l'escut del Botxí i la font de la Marsala. Doncs comencem. Al carrer de l'Església, fent cantonada amb el carrer dels Jueus, hi ha un edifici, que és aquest edifici, l'antic estudi de Valls. En un dels seus carreus trobem aquest escut. Si s'hi fixeu, té uns discs disposats als dos cants en forma vertical amb dues rengleres. Tot i que aquest escut està perfectament documentat que pertany a la família Masdovelles, la gent li ha volgut donar un altre origen, una altra història, que és la que explicarem ara. Diuen que el Botxí va ser cridat a Valls per ajusticiar amb un noi que havia matat a son germà gran. Aquest noi era molt bona persona, molt estimat dels veïns, molt treballador. En canvi, el germà gran era un desastre, un bala perduda, es gastava els seus diners, els de la família, en joc, en males companyies, de tot. Un desastre. Un dia, el germà petit, cansat d'aquesta situació, se li va encarar, se li va enfrontar. De les paraules van passar les mans i, com a resultat de tot això, doncs el germà gran va resultar mort. El germà petit el va matar. No va defugir la seva responsabilitat mai i, és més, ell deia que si ho hagués de tornar a fer, ho tornaria a fer. I tot i que la gent, tothom entenia la situació i li donava suport, això no va evitar que fos condemnat a mort. Per això havia de venir el Botxí a ajusticiar-lo. Bé, el Botxí, quan va arribar a la vila de Valls, diuen que es va aturar a la font de la Marsala. Aquesta font, que era molt concorreguda, estava al camí de Picamoixons, just passat el pont d'en Cabrer. Diuen que el Botxí va començar a beure aigua, a beure i a beure i a beure amb tanta ànsia que no va poder parar fins que el cor se li va aturar i va quedar mort allà mateix. D'això la gent va extreure, o deien, que el que sempre s'acompleix és la justícia divina. I de l'escut que en dèiem, d'aquests discs que us he ensenyat, deien que eren els diners que cobrava el Botxí quan va venir a fer o executar la seva última sentència. Fins aquí la contalla, espero que us hagi agradat. Molt bon Sant Jordi a tothom i molta força. Adéu. Hola, soc Gemma Casaler. L'Institut d'Estudis Vallencs m'ha demanat que us compartís una llegenda vinculada amb la ciutat de Valls en aquest Sant Jordi tan atípic que ens obliga a estar confinats a casa nostra. I bé, m'han proposat que us fessin cèntims sobre una llegenda que parla sobre la intercessió miraculosa de la Mare de Déu de la Candela durant la Guerra dels Segadors.
Ens trobem en una situació en què la ciutat patia molta pobresa, misèria i també els estralls de la pesta. De fet, els governants de Valls en aquella època van tenir notícies de que a Alcover ja hi havia casos de pesta i per evitar que aquesta arribés a la ciutat van fer que els vallencs no es moguessin del clos de muralles i d'altra banda van obligar a que la gent que vingués de fora passés una quarantena o bé a la granja de Dol de Llops o també a l'ermita de Santa Magdalena. Tot i així, el 1651 la pesta va arribar a la ciutat i el que es va fer va ser evitar esdeveniments que tinguessin una gran concentració de ciutadans, com per exemple els mercats, i també van prohibir aquestes concentracions a les places. Una altra de les accions que van fer era bullir les monedes amb les que es pagava els diners i les bullien amb vinagre o també amb oli. En aquella situació de pandèmia, molts vallencs també van considerar o creien que era millor protegir-se fora de la ciutat, fora del clos de muralles i anar-se'n en totes les finques, els terrenys més propers a la ciutat on pensaven que la pesta no hi arribaria. Fins al 1654 la pesta no va desaparèixer i va ser aleshores que en agraïment a la Mare de Déu de la Candela els vallencs van celebrar una processó per honorar-la. Bon Sant Jordi, gaudiu-lo, compreu llibres, compreu roses, feu des de casa, protegiu-vos i sobretot ara és una excel·lent oportunitat per gaudir de la lectura i de compartir-la. Bon Sant Jordi. Hola a tots i totes, em dic Marc Rosselló i sóc estudiant de periodisme a la Universitat Rovira i Virgili i sóc soci de la Unió Anelles de la Flama. Des de l'Institut d'Estudis Vallencs m'han convidat a participar en aquesta marató de llegendes per celebrar entre tots aquest Sant Jordi confinat. I he pensat que potser podria explicar-vos aquella que fa sobre les entremaliadures del gegantó Lladrafaves. A Valls tenim la sort de conservar un dels gegants amb més personalitat de tot el país, el gegantó Lladrafaves, un personatge que atresora moltes llegendes al seu voltant. Així ens han explicat que un dia els gegants de Mataró, en Robafaves i la geganta, anaven passejant per les nostres terres, quan de cop i volta, quan eren a Picamoixons, la dona d'en Robafaves, que estava embarassada, va posar-se de part i va acabar donant a llum a un petit gegantó de color negre. De fet, aquest era tan i tan petit que els seus pares no van creure oportú prendre'l cap a Mataró i decidiren deixar-lo als gegants de Valls per tal que el poguessin cuidar, amb l'única condició que cada any el petit anés a la festa major de Picamoixons per poder recordar el lloc on va néixer. Una altra contalla ens explica que el seu nom li prové d'una entremaliadura que va fer de petit. I és que resulta que en Lladrafaves es desplaçava a Picamoixons, com cada any, en representació de tota la ciutat, per la festa major d'hivern que fan en honor a Sant Josep, el 19 de març, i que cau en uns dies que coincideixen amb el temps de les faves. Penseu que abans el trasllat d'aquest gegantó s'havia de fer a peu, portat per un sol home que, ficat dins seu, caminava pacientment tota la distància que separava els dos nuclis de població. I un cop arribat al seu destí, i després de participar a la festa, aquest individu se'n tornava cap a Valls, passejant de nou aquest personatge. Així, es conta que un any, a mig trajecte entre Valls i Picamoixons, l'individu encarregat de traslladar el gegantó va aturar-se a descansar. En fer-ho va veure com n'estava degranat un camp de faveres que hi havia just al costat del camí, i amb aquell rau-rau que fa la gana, es va posar a collir algunes faves que s'amagà en un saquet a sota les faldilles del gegantó. Però ves per on que l'amo d'aquella terra rondava per allà, i s'acostà a la negra figura i va trobar el saquet ple de faves que l'individu havia amagat. Va ser llavors quan el poble de Picamoixons, creient que el gegantó només havia sortit de Valls per robar-nos les faves, van batejar-lo amb el nom que avui coneixem. Pensem-hi quan el veiem ballar a la següent festa major. Bon Sant Jordi i fins a la propera.